Ja són 3 les setmanes que han passat des de la desaparició del conegut homicida Bot, junt amb un dels seus 2 captors, l'exagent de policia Veron Bronson Verso Brompton. Pel moment, el comissari McCock no ha volgut pronunciar-se davant del fet, que molts qualifiquen com irresponsable. Si els fets segueixen, el cos de policia seran vist com a responsable. Sí. McCock, sóc Loren. Què merda està passant allí? Això és un empastre. Ho sé, tranquil·la. No esperava una trucada teva. Com estàs? Que com estic? Calla i escolta'm. Hem de trobar una solució ja. Com ho podem solucionar? Demà pillaré un tren. Quedem a l'estació. Cerdo. Como la pollita. ¿Te la vas a comer? ¿Te la vas a comer? ¡Capullo! Capullo. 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 Te mataré. Con perdón. Vols fer el favor de callar, hòstia. Hola, gent Bronson. Veig que estàs prou cucat. Baixes una pera a esclafar. Mitja. Un tallet. Un tallet de pizza, però està molt coconut. ¿Te vas a comer eso? Vaig a veure-te una miqueta. Acotxa't així. Millor? Com van les vacances al resort? Era necessari tenir-me així tancat en el imbècil del boti? Si t'està molestant, m'ho pots dir, me n'encarrego d'ell. Sopeix una tortura. No, volia que fora amiguet teu. Per això no patirem. I què penses fer-me? Vas a matar-me o...? No sé si te mataré. Estic esperant una trucada. Si els 7 dies no me diuen res, veuré què faig amb tu. De moment, disfruta de l'estança. Em vaig arreglar uns assumptes. McCock, Estàs ready? si estic ready, s'ho hem de solvent. Cara, però ja. Tranquil·la, ja tens de sobre. Tens de sobre. Tu a mi, me que són comandos. Tens el cotxe fora, no? Sí. Pues està bé. Gràcies. Com pot desaparèixer durant tant de temps un agent? I que no hi hagi pistes? Tu creus que està relacionat amb... Clar que ho està. No era aquest el Boti un jugador expert? Sí que ho era, sí. Era un fill de puta. Qui era la gent que portava el cas? La gent Bigoto. És de fiar? Era un dels millors agents que teníem. Està el cas de l'incident? Jo crec que no.
Però estàs segur o no estàs segur? Quan fa que va entrar el cos? Un any abans de l'incident, però això no significa que ho sàpiga. Saps on viu? Li haurem de fer una visiteta. No ho sé. Hòstia puta, doncs mireu a la fitxa! A veure esto. Nom, McFini Bigotini, el bigot, sexe, machirulo, pes mamadísimo, altura mamadísimo per 2, data de naixement 23 del 2 del 74 i direcció, no fica res. No fica direcció. No ho entenc. No te fica pareix res. molt sospitós? Que s'emportare al boti, s'emportare al Bronson, i no hi hagi ni la direcció ni de res, no se sap res d'ell. Hòstia, és que no tenim cap informació. Hauré de fer una trucada. ¡Tu madre! ¡Ja! ¡Capullo! Jackie Chan! Que et follen a tu i a Montegordo! Vols fer el puto favor de callar? Hòstia, al final te vas a comer esa pollita, Jamància? Te la vas a comer, Què collons acaba de passar? Crec que és hora de que sàpigues la veritat. Mira això. Qui és esta vaina? L'agent Drew? L'antic comissari? Era un temps passat. El Jack ja era un cerdo. Agent Drew! Bon tresor. Ha trucat el comissari. Diu que ja podem anar cap allà dalt. Hostalera divina, estic més nerviós que un nyíspero, Tu n'estàs segur d'això? Pensa que no coneixem de res així tal Tachi. No patigues, tu confia en el comissari. A més, en el trato que està fent, lo més segur és que mos farem rics no, lo de després. Tinc entès que aquest tal Tachi porta ganges majes. Decide. Ja estava ahí. Que matas. Macoc, a Loren. Què tal? Què? Ens han reunit totes les amigues? Bueno, chavales, pues bueno, ya sabéis a qué voy a hacer, ¿no? Ahora entrarem aquí a parlar amb el col·leguita, ¿vale? Bon xaval, però bueno, deixeu-me parlar a mi, ¿vale? Vosaltres no digueu res, millor, que si no ficarà una mica nerviós, ¿vale? Venga, vámonos. Va. Vámonos. Les armes. Les armes. ¿En serio no en teniu més? Estan limpios. Si en teniu més i me n'entero que en teniu més, us xafo el coll. Tu, OG, ja està tot fet.
Portarem la tomata per tota la city. Només de pensar-ho, tinc el nano regallimós com un llespre sucós. Pero bueno, Tachi, si esto es un melocotonazo de miedo. Esto tiene un tirón enorme. Una vegada comenci la producció en cadena, no hi haurà ningú que ens puga parar. Tota la humanitat es llevarà el piu. La cosa se me'n va anar de mare. Volíem gestionar massa tomata i mos van fer en el control de tot el mercat del recel. Fins que la cosa va arribar a la premsa. I molta gent que estava implicada en l'operació, gent del cos de policia, no se sentia massa còmode treballant en natros. Per cert, vosaltres l'heu vist en el somriure? Hola, Com ha anat? un moment. Massa tomata. Gràcies. El comissari no té intenció de deixar de col·laborar en el Tachi. I a més, crec que li ha agarrat carinyo al bon fill de puta. Hostalera, che. Vols dir que estamos ready pa passar al plan B? Però vosaltres heu vist com està la premsa? Han de fer alguna cosa, però ja. La gent d'esta ciutat se pensa que els policies som tots uns bobos. Els ho fer això o cadena perpètua? Quan penseu que tardarà a descobrir tota esta mierdols? Pues, què fem ja? Pues lo que vam parlar. Ràpid i sense aixecar el rastre. I si tot vos ix bé, què fem? Jo no sé vatos, però jo d'ací me piro. Jo també, la veritat. No podem desaparèixer tots. Seria massa sospitós. Ens hem de quedar així. Per exemple, jo no tinc cap intenció de marxar. No, ni jo. Però lo primer és el primer. Hem de limpiar la tomata de la city. La tomateta ja està per tots els bancs. Qué barbaridad. Ei! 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 Porto la gasolina. Anem a quemar tot allà. ¡Ay, papacito lindo! ¿Vas a volar, Robert, hijo de puta? Papacito lindo. Ay, Andrew, papacito lindo. No me esperaba eso de tu papacito lindo. Mira, és la trucada que estava esperant. ¿Sasa o qué? Ah, sí, senyor Bigoto. Hola, comissari. Feia molt de temps que no el veia. Com està, senyor Bigoto? Bé, el trobo bé. He vist que vostè s'ha muntat la de la jamància, de fatafit. Vostè està més barbut i regallimós que mai. Igual que un nano fresquet. Com una bresquilla recent pelat. Com una mangrana oberta. Com un guinjo farcit de tènies. I què merda voleu de mi? Mira, és que m'he quedat sense tabaco i pensava que vostè me devia 3 cigarros. Hòstia, sí, és de veres. O sigui, sí. Ahir has estat sembrat. Te los dono ja mateix. Sí, Ja fa temps, eh? Sí, no, sí, que és de veres. Perdó. Hòstia, Vale. Si pot, dame foto. Sí, claro. Sí. Espera, ahí. Sí? Sí, ja està. Gràcies. Bueno, volia algo més de mi? La veritat és que no.
Ah, vale, no, pues me'n vaig a fer la mà. Vinga, felices. ¡Macaco, sabía! ¡Mira las fotos! Què passa? La gent Bronson? On és això? A on vas? A 5 quilòmetres de la ciutat? Hauré d'enviar una patrulla urgentment. ¿Qué estás modo tan carita pets? ¿No ves que no le pueden enviar a patrulla? Que me lo descubrirán. ¿Qué hago, Paco? ¿Me mato? Solament ens queda bon tros a McFly. L'últim que sé de bon tros a McFly és que estava domant cobres a Wichita. No té una altra opció que vindré. En sèrio va el tret del retiro per tanta tomata? Hem de fer això sí o sí. Si no, morirem o anirem a la presó. Tu! Tu, Pau! Com se pot ser tan bacó de ser un topo durant tants anys? No me vingues en la canturela! Com se pot ser tan cerdo per traicionar l'urbanització, saben? On està la gent Bronson? Oh, sí, home, a tu t'ho diré. Ei! Ei! Hòstia! ¡Montroso! ¡Puta madre! Loren? Loren? Uah. Ah, us tinc pinçats, eh? Macac, cerdo! M'hem cagat! Vale. No te chines. Tienes 3 problemas. Chinarte, deschinarte y que no me chine yo. Deixa que m'ho pense. No! Oh! Has comido esa pollita, ¿eh? No teniu ni idea. Encara que m'hagués espolejat, tinc el bot i custodiant al Veron. I hagué contat tot el que vau fer. Us haguéreu acabat polejats, també. Us vaig a cucoldejar la boca, xavals. Concedo.
acabat tot. No. Ara explica tot el que vau fer a la gent. Què estàs dient? La gent Bigot m'ha explicat tot. Lo del Tachi, lo de les jocadures, lo de l'agent Drew. Per favor, agent Bronson. Ho sento. Sí, parla raro. I a més, com és que sempre el criden a ells? Quan a 20 quilòmetres tens el forense de Culla que ho fa 40 vegades millor. Ja veus. Ja, company, a veure, ara quan acabe això que està fent li haurem de fer unes preguntetes. Sí, clar. A mi el que em pareix és que eres un guilopo. Ja pot cooperar que la gent Ferrall avui no està pa hòsties. Després de 10 anys, ja hauries de saber el que és això. No cal tanta prova ni tanta hòstia. Sí. No tinc ni puta idea. A veure... És molt raro, això està tot ple de merda de sang i només hi ha un cos. Jo pensava que era una jocadura també, però... Eixe tir que té al pit me fa dubtar un poquet. Entonces, si on aneu un poquet i me deixeu fer el meu treball, perquè jo coneixia este xic, i no és fàcil, ¿vale? Què n'opines, tu? Jo el detindria, cridem a la Culla i ell carrega aquesta plastra. És com molt jove per ser forense. De 20 anys. Sí, és jove. 20 anys? Si això va ser secundari? I se posa examen de cadàvers? No m'ho trau, això. Això és necrofília, Ferralla, necrofília. Au, crida el de Culla, va.